Estava intentant explicar un poc què fem així online i de més, perquè se t'ha tallat un poc a tu. Volia explicar un poc el sistema. Resulta que van fer un sorteig... Doncs això, van fer un sorteig en 310, en la col·laboració de la Fallera, i els van comentar de fer un streaming i gravar la partida que tenien que fer en els creadors, en els jugadors que havien guanyat. I res, així ens han posat, com estem en quarantena, i ens hem posat això. Així que gràcies als jugadors i a Enric i a Ren i a tot l'equip de Zombi Paella per fer-ho possible. Sense més, quan vulguis, presentem un poc qui estarà en la taula. Direm, entra Javi. Bueno, jo presentaria... Hola, què tal? Com esteu? Hola, Javi, què tal? Bueno, pues, Javi, ¿estás ahí? Hola, bona vesprada. ¿Estás, Javi, disparat? Què tal? M'escolteu, Sí, perfecte. Val. Què tal, com esteu? Bé, així a veure si arreglem lo del Renau que pugui funcionar i fem ahí un comentant la partida. Bueno. Conta'm un poc com has preparat la setmana, no? Perquè tinc entès que ho estàs practicant. Fent proves i practicant una miqueta per a no fer massa el ridícul, perquè jugar contra Enric és massa pressió. I bé, lo primer de tot agrair-vos a 310 i a Zombi Paella el premi, el sorteig i l'oportunitat de portar un poquet millor aquesta quarantena. Tens per ahí o què? Ja t'ha arribat el... Sí, va arribar l'altre dia, el tinc així. No molt bé. Li donarem foc. Perfecte. I has escollit jugar amb els teus cosins, no? Sí, els he triat a ells perquè ells van ser qui ens va introduir-me a mi en el joc i una miqueta en el món del joc de taula i pensava que els faria il·lusió i així és. Val, doncs a veure si poden eixir per ahí Manu i Anna i els coneguem també. Hola. Hola. Hola, esteu preparats? Sí. Bueno, tot lo que se pot. Anna, tu des d'on estàs? Des d'on estàs gravant? Jo estic ara en Alginet, en casa dels meus pares. I tu, Passant Manu? la quarantena. Jo en València capital. Molt bé, estem tots repartits, entonces. Sí. Doncs sols ens falta presentar a uno. Renao, t'animes a presentar-lo tu? A veure com et va el sonido. No pareix. No pareix que el Renao tinga una molt bona connexió ahí sueca, no sé què ha passat. Però bueno, seguim en el directe i presentem a Enric Aguilar, que és el creador del joc de la Fallera Calavera. Hola, què tal? Em veieu? Sí? Hola. Hola, Enric. Què tal? Com esteu? Bona vesprada. Bé, un poquet així amb el Renao, que m'ha deixat a mi a soles. Ja ho hem vist, una llàstima, els problemes tècnics, però ja sabeu com va sobre les connexions estos dies. No. És el que no... Estic a tope. Estàs a tope o no estàs a tope? Perquè jo no et sent bé, Però bueno, anem a intentar fer-ho com sigui possible i potser d'ací una estoneta recuperes connexió i pots intervindre més. I, bueno, no sé, dir-los a la gent que és la primera volta que ho fem això, o sigui que també tinguem paciència si ens equivoquem no tenim problemes tècnics. I, bueno, la idea és jugar amb els tres guanyadors, doncs en Javi, que ha guanyat, i amb els seus companys, i que guanyi el millor. I res, dir-los als espectadors també que veuran un poc el meu punt de vista, és a dir, que veuran les meues cartes, i que jo intentaré també anar ensenyant-vos la taula el que està passant al mateix temps que jugue, per tant, tinc prou funcions també. Aleshores, ja vos demano disculpes si en algun moment la càmera fa coses estranyes o tal, no? Però, bueno, la idea és que ho passem una estoneta bé, des de casa, sense ser de casa, i que guanyi el millor. Sí, no us preocupeu perquè, a part, ells estaran explicant un poc el que van traient, les cartes que van traient i de més, i les jugades que van fent. Teniu els colors de cadascú d'ell. Anna és el roig, Manu és el blau, Javi és el blanc i Enric, per Zombi Paella, és el groc. Val? Els torns, com van, Enric? Sí, bueno, tenim un activador de torns també,
I senzillament també anirem, en la pantalla anirà apareixent com es va passant el torn, anirà apareixent en pantalla el que li toca i de totes maneres, com ha dit Òscar, anirem comentant un poc el que fem perquè ningú es perda i també és una manera que la gent pues, que encara li fa respecte lo de la fallera Calavera Online o no ha entès molt bé com funcionava, pues, puga també bueno, veure-ho en directe, no? Entonces, no sé, quan vosaltres digueu, no sé si voleu que comencem o... Sí, doncs això és un experiment que per a que la gent s'acabi animant aquesta quarantena a jugar a la fallera Calavera Online i res, quan vulgueu comencem la partida. Bueno, esteu, Javi, Anna i Manu, esteu preparats? Preparats? Endavant. Bueno, vale, pues anem a fer una cosa, anem a barallar primer. Barallem-la i ara repartís 7 cartes per a cadascú, vale? Vale. Com sabeu, són les 7 cartes i el primer que fem és, bueno, baixem les cartes al mostrador. Molta sort, xics. Molta sort a tots. Igualment. Vale, ha passat una cosa, que és que una persona li ha iniciat 3 ingredients al principi de la partida. Correcte. Això passa poques vegades, que és Anna, no? Sí. Anna té 3 ingredients, per tant, en aquests casos s'ha de tornar a repartir. No sé si sabíeu. Us sembla bé que reiniciem la partida, tal qual? Sí. Vale. Reiniciem. I tornem a començar perquè, bueno, heu posat les regles, que si algú comença amb 3 o més ingredients s'han de tornar a repartir, s'ha de reiniciar la... Tenia la muralla. A mi m'ha anat bé perquè no m'agradaven massa les cartes. Jo no els podia defensar de ninguna manera els ingredients, això. Vale. Jo tenia 2 cagallons, o sigui que perfecte. Vale. Pues anem a tornar a repartir les 7 cartetes i tornem a baixar els 3 as. I ara sí que tinc 3 asos, que abans no en tenia. Anem a veure un poquet. Pues mira, li tocarà començar a Javi, si no m'equivoque, no? Perquè és el que menys 3 ors té, empatat amb Manu. I com que Manu té un ingredient... Sí, pues Javi, comences tu. Tenia conill ja en la taula. Tenia 2 cartes d'agafar més de la biblioteca. N'hi ha una corbella també, que afegeix uno d'atac. Qui té els més ingredients? I això apareix que és una carxofa, pot ser, el veig des d'ací dalt i no veig bé. A veure... De moment anem empatats. N'hi ha 2 ingredients en la taula. Molt bé, molt bé. Bueno, però això anirà animant-se. Això anirà animant-se conforme transcorrisca la partida. Ja està. Clar, ara estan en el procés d'inici de la partida, d'anar agafant cartes. Ahí pareix que estan fent manetes. Jo el que sobretot vull que és veure sang. Ja està. Tu vols veure sang? En aquesta partida. Jo he vingut així a veure sang. Pues no moment, la primera sang que he vist ha sigut la meua. Començaries la partida, Javi, perquè vale. És el que vas amb menys pues tres. Vaig a furtar una carta. Vale. Xinx. Una carta. Javi ha portat una carta i li he citat una AI, no? Si no... Ara és el meu torn Sí, i gaste la pinta vale. i robe 3. Molt bé. I acaba el torn. Passa-li el torn a Manu. Digues que s'acaba el torn, teu. Vale, sí. I ara el passe a Manu, correcte? No, si poses en torn, en teoria ja... Sí. Vale. Sí, perquè recordeu que va en el sentit horari, ara li toca a Manu. Doncs aprofite per a baixar la muralla. Oh, la muralla. Si vols, te la pots posar en horitzontal per a marcar-la. Mira. Vale, en la Q. Així no. Ok. Pues... Sí, ja se't posa sola.
Vale, doncs s'ha protegit acabat. en la muralla i em toca a mi. S'ha protegit. Pues mira, jo... Finalitzar el torn, Manu, perquè li toqui Sí. a Enric. M'has de donar el torn. Ja ho he fet. Ah, sí? A veure. Ara delegate. No, delegate. És delegate? No està basat No. en teoria... Està inflexible. Pues el posa turn-based. O sigui, un moment. Vale, ara està en Vale. arbitrari el torn. Vale. Vale, ara ja està. Em toca a mi, jo... Tu. Mira, Anna, com que tens 8 cartes a la mà, et faig el bec del mig pollastre. Vaya por Dios. Vale. Ara, has de deixar totes les cartes boca avall sobre la taula i en triaré 3. Saps com es fa, no? Sí, gires. Correcte. Sí, quedé jo. Atenció, perquè comença la primera trifulca. Coses del directe. Ja no mire. Si vols... Tranqui. És que s'han ficat ahí damunt, ja les he de ficar més avant, vale. No podem posar les cartes mai en el mostrador, perquè si no, què Vale. passa? Que se'ns destapen automàticament, vale? Perquè el mostrador està programat Correcte. per a mostrar-les. Per això és el mostrador. Vale, jo n'agarre 3. Pues agarre esta. Espera. Esta y esta, ¿vale? Y me los pose a la mano. Ok. Vale. Pues vaya por gran... Bueno, sí. Vale, pues toca Javi. Pues no puc fer gran cosa, vaig a veure... Les pots seleccionar totes amb Shift, si vols. Ja, sí, lo que passa és que me falla un poc, però bueno, com no és el meu torn, doncs vaig a la marxeta Vaig i no... utilitzar la rata pena de cleptòmana, Enric. Contra mi? Sí, home, clar. I vaig a furtar-te la carxofa. Home, veig un poc aquí d'ataque gratuït, però bueno. Ja comencem. Ahir les estratègies. Així no m'agrada. Vale, Toca tu. vaig. Pues jo gaste la dolçaina i el tabal i Mare ja meua. ve una i a banda tinc una altra xua, vale? Furte una i Renau. són les espardenyes i lo que no sé si les puc gastar ara. Dis-me, Òscar. Mira s'acaba de el furtar. grup. Tu has agarrat de dos, no? presentadors. No, he agarrat una, espera. Ah, vale, agarres l'altra i un altre Sí. torn. Vale, i puc Sí, gastar-les, pots, no? pots. Vale, pues les gaste. I I ara agarres dos més. 2, correcte. Vale, ja està. Passa-li el torn. Vale. Manu. Jo no puc fer res, aleshores porto una carta. Vale, i fa l'almoina, que és portar una carteta. I... Passa Enric. el torn. Molt bé, em toca a mi. Pues jo utilitzo com a Anna la dolçaina al tabalet, que em permet robar 2 cartes. Segueixen robant cartes. Mira. Una coseta de pollastre. I a més fer una altra jugada, ¿vale? Oh. I l'altra jugada és... Ui, espera. Pues mira, jo t'ataque Javi per la teua carxofa. A veure, la batalla... Mort de la teua carxofa. Ja estan ahí. La del cagalló. batallant. Vale? Esta jugada la va fer Acabo. Mario Heredelo a Chimo Rovira en 1992. Torn. Vaig a furtar una. Que estic... Ja n'hi ha moviment. A mi m'agrada perquè ja comença a haver moviment. Ahí d'ingredients. No s'ha fet esperar molt, la veritat. Ja està el lío ahí del conill Vale. amunt, conill avall. Ok, jo vaig a furtar una. És el que passa Vale. sempre al principi. Ja la tinc i passa el torn. Anna té 9 cartes a la mà, eh? Ojo. Jo vaig a declarar-li una batalla a Javi per la cabeza d'Ais. Javi, et defenses? No puc. Estic confinat. Vale, No puc doncs fer res.
El desplome. Com he utilitzat la vella del moc, Sí, puc agafar dos, no? sí. Sí. Tienes dos agarres. La A vella veure, del el moc, moc, com li però l'acaben de Ai, colar. Hachazo. Com li l'acaben de colar. Moment que em va un Pokémon. Ara. Ahí n'hi ha un I moviment esta la deixem al cementeri, de vale? mans. On està, crec? I et toca, Enric. Em toca a mi. I ojo que Manu té dos ingredients amb una muralla, eh? Pues mira, jo... Pues jo ataque a Manu per a llevar-li Claro que la muralla de Morella. Ho faig pel bé comú, eh? Això és bonic. Vale, Sempre. doncs... Bé, Txan, destapem. Oh. Una terrible batalla, un cagalló contra una delicada Gandia. Oh, Sí. vaya delicada. I conserves la muralla. Vale, pues li toca a Javi. Pues no puc fer res més que furtar una altra volta. Pues ahí furta una carteta I s'acaba el tot. i li toca a Anna. Vale, Anna no jo... té res en el mostrador. Ja, és que sóc una desgràcia. Jo vaig a intentar utilitzar el donyet escodrinyador. Vale, Vale? Vaig a baixar totes les meves cartes tirades. sí, exacte. Recorda no posar-les al mostrador perquè si no Sí, sí. t'estàs preparant. Bueno, tampoc n'hi ha molt que veure, la veritat, però... Home, tens 8 cartes, eh? Sí, podríem fer un recompte de cartes, les podeu veure allí vale, davant. ahí... Vale, Ahí davant. Anna fa això perquè en la versió online no teniu una altra manera de fer-ho. Ara ja roba 10 cartes, robe 10 cartes, correcte, vale. triarà una, la resta les tornarà i després recuperarà les cartes de mà que tenia. Uf, només me puc quedar una, eh? Sí. Vale, vale, vaig a tornar les altres. Vale. Vale. Estan ahí bé, no? Sí, vale. Sí, ara pots barallar, si vols. Sí, baralle, perfecte. I ara m'enduc les meues. Ui. Molt bé. Pues Anna ha fet el donyet. A veure si les pot agarrar totes amb el shift. Molt bé, perfecte. Sí, eso es. Vale, perfecte. Acabe. Molt bé. Has barallat, no? Sí. La baralla? Vale. Li toca. Vale. Doncs vaig a furtar una perquè no puc fer res. Ja està. I ara... Renau, li toca veig a és Enric. a veure si Sí. prova de parlar, no? Pues jo Estic així jo soles. les espardenyetes pudentes em donen 2. De silencia't del Furte grup. 2. Vale. Em Li toca a toca. Javi. Vaig a fer un donyet escodrinyador, va. Un altre donyet. Javi fa un altre un donyet també. La gaste, la deixa ahí, li dono la volta a les meues. Les baixe totes. Un segonet. Estan totes ahí. Recordem que Anna no té cap carta al mostrador, 10 però té cartetes, 9 sí. cartes en la seva posició. I vaig a triar la batxoqueta. Oh, I la resta les torne... ha triat la batzoqueta. M'escolteu, no? Sí. Sí, sí, sí. Val, val. Torna aquestes a la baralla i faig Barallat. barallar. I agafa les meues. Molt bé. Espera un segonet. Ja tenim la Vale. batjoqueta, l'ai, Li toca a el Anna. conill. Perfecte. Va, me toca. Què vaig a fer? Ja comencen Va, a veure vaig els ingredients atacar. damunt de la taula. Sí, me deixa això, vale? A Aquí. Javi. I que Vale. has de dir per què. Pues Ah, per la batxoqueta, per la batxoqueta. en defensa en això i un momentet.
Vale. Vale. Pensen en esa carta. ¿Vale? Ay, ya pega la vuelta, ¿no? Vale. Sí, Uy, con la F. sí, vale. La alcaldesa contra el tío Sangonera. Oh. Tu Ah, quant no. tens, Anna? Jo 3. Pues jo tinc una del tio Sangonera, una altra de Jo tinc Creient. Toqueta i tinc una aigua de València, Ai, quasi. o sigui que és 2 contra 2, no? Sí, et baixa un punt. Tu no tires res més, Anna? No. Pues et guanya el Javi i tot això torna al Vaya, por cementeri. Dios. Però Ah, no, has perdut pel l'alcaldessa, xat perfecte. diuen Ui, que se l'ha falten deixat mal. comentaris Ai, vaya. de l'estil Canal 9 antic. Important en la versió online que De deixeu partit les patrocinat pel perquè Bancaixa. si no queda ahí un caos. Podries desilenciar-te del grup Difícil. i parlar. Vale, jo vaig a furtar una altra vegada. Vale. I... Anna, encara no té de, res, de eh? silenciat. Vale. Ja estic. Què li vas Sigue a dir? silenciat. Hem de tenir una altra volta. No. Sigue silenciat, però no tardaré molt en silenciar-me altra volta, perquè és que se me cau. Pues... Tio, ara te se sent de puta mare. I estàs Pues, en Javi. pantalla. Normal, però jo t'ataque per la batzoqueta. Ah, que estan al lío. Estan al lío i necessiten... No ho Els dic. espectadors necessiten Agafa-la. comentaris Vale. Canal 9eros. I és l'alcaldessa perpètua que torna Al tirar penalt, a agarrar la batzoqueta. A peitar penal. Molt bé. Pues És el torn de la Javi. meva història, com tinc la tartana i no tinc ningú... A veure, tartana, fredor... vale, no. Pues furte una i ja està. Vale. Toca Anna. Vale, jo furte també. A veure si me deixa una carta grogueta ja. Estan arreplegant. Bueno, però tu tens 8 cartes a la mà, jo no sé què tens ahí, però algo has de tindre. cuidado, perquè això pot ser Algo. perillós, eh? Un tiraport. Algo, tio. Podem Jo fer un puc recompte recordar. de cartes, si voleu. Enric porta 7 en la mà, Doncs Javi en porta 4, Anna porta 9 Oh, i mira. Manu en té 7. I tant va. Ingredients en taula tenim la la tomaca. carxofa, el pollastre, la Home, margarita, Manu està perillós, eh? el conill, la Sí. tomaca i l'all. Estic en ratxa. Pues Perquè Manu, una nit de la cremano, no? vaig a fer-ho pel bé comú una altra volta. Anna ja està insinuant una nit de la crema. Vaig atacar-te... Espera, sí, vaig atacar-te per la muralla de Morella. Doncs tota teua. O sigui, la teua no al cementeri perquè no podria prendre'm. Mira, t'atacava amb el Capità Moro. Renà, has aconseguit entrar en la partida o què? La poses tu o la poso jo? Vale. He aconseguit entrar. Molt! Ja Pues tenim molt el bé, ja Renà no té muralla. veient la partida i tot. Vaig cap allà. Adivineu el que faig. Furtar. Vale. Hem anat molt a per Javi, pobre. Va la cosa ràpida, Ja. eh? La nit de la crema Va, pareix que jo- s'avança avui. Vaig aprofitar el desarme de Manu Que lista. i vaig atacar Atenció, per a veure, per la tomaca. cuidao. Cuidao, eixa tomaca. Eixa tomaca. Pot ser perillós, eixa no puc fer tomaca. res. Oh, però no ho digues. Bueno, potser ens està manipulant. Estem fent... Bueno, pues tomaca for mi, no? Tota per a tu. Vale. I això, pues... Pues el Montleón l'has Ja et perdut, veuen les vale? estratègies. I estàs emportant la Ja estan tomaca. veient les estratègies. Vale, pues ja estaria. Vale, Pues, Manu, et toca tu. pues furt... No, un moment. A veure. Vaig utilitzar això i vaig a fer dues jugades. Repetició. Vale. Que una va ser portar una i m'ha eixit la horchata. Vale, La poció d'orxata. tot xetao. Manu té És una una de de defensa. defensa i una d'atac. Exacte. Extra. I la segona jugada que vaig a fer va ser ficar-li el botoni a Ai, no. Enric. Vaya, por Enric. De Enric ja veritat. acaba de Diu, posar el botó. Ja està fet. Ara està. Et toca. És un personatge un poc odiat, aquesta carta. Ai, a mi m'agrada. Pues mira, deu ser de les Per fer la mà, poques, per fer la perquè mà a és mi, perfecte. I això que l'ha feta jo, no sé què... No sé. Por lo que sea, no te mola. Vale.
És que, clar, ara... Què faig? Sí, ja sabeu que has de gastar un torn si vols per a posar-li un altre, o pots no fer res, però... Mira, Renat, tu eres com molt que no jugador de m'agrada fallera o gens, què? gasto un torn i me'l desfaig, ¿vale? Jo, la veritat és que sí. Ala, Sí. i toca Javi. Però eres de la 1, de la 2? Que mire el chat. Que es Jo soc més de la 1. que- Jo soc més de la 1, Que no. però... Tu eres de l'original. I ara com Sí. em toca a mi, La veritat és que sí. vaig M'agraden a més les tradicions. fotar una D'això. perquè no puc fer... Però, en fi. Quina és la teva carta preferida? Et toca, Anna. Home, Vale. Home, en la tercera o en la segona, que vale. tenía la del chorizo, que la segona. verdad... A veure. La segona. Que la veritat és que... Anna té Vale, una pues Jo no he jugat en el chorizo, jo però... vaig atacar a bona Manu pinta té. una altra volta. Bona pinta té. A fer el tron. Perdó. És que jo soc molt... Molt bona Has de cosa. dir que... Jo soc molt travieso. Ah, Per tot perdó, això, sí, jo altra per cosa el no. conill. Però sinvergüenza i bandido sí. Espera, tu. I la meva carta favorita de la primera Bueno, edició, pues... adiós a Moma. Quin de... Crec que és Home, la és bona de- carta i a més ha canviat el text, no sé si ho heu vist. Sí. Bueno, la Queda fallera més calavera, clar. òbviament. No vaig enganyar-te. Tant punt d'atac i defensa con 3 que ors que fàcil. l'oponent aquí batalles. Jo Sí, la pensava veritat- que series més Ja, és que liava un de... poc, la veritat. No sabia Rita, si no? els teus, els dels meus, els de... És Pues que, ara ja mira, n'hi ha està una que m'agrada, Està que no claríssim. me'n recordo mai del nom. Vale, jo vaig a furtar una. A veure quina és. Vale. Una que és que... Ai, no me'n recordo el nom. Què feia? Toca Que, a mi, no? que furtava cartes a l'oponent. Sí, en recordo, plan, recordo. bueno, que entre 10 cartes li portava cartes. Sí, el bec. Vale. El bec, el bec, el Pues- bec, el bec. L'han gastat un parell de voltes ja. molt. No estaves, però... No estava. Hi ha prou batalla. Jo crec que t'ataca tu per Vale, l'any. vale. Si vols fem un recompte d'ingredients, Doncs també tenim toca- carxofa, pollastre, la joqueta per un Pues costat, Que desastre. tomàquet Vale, conill per l'altre I torna. i l'all Partida. pareix que és de man. Molt bé, molt bé. En 4 Que canvia de ingredients, mans, no pot ser atenció, que canvia de l'autor mans. vos guanyi, Això... Madre mía. 4 ingredients, toca tu. té Anna, si no m'enganya, Vaig és cap allà, Anna. vaig a jugar a repetició Ai. i vaig a fer 2 jugades, Enric. Vaig a per tu. Vull la cuixa de pollastre. Uf, vale. La cuixa de pollastre, la cuixa de pollastre. Atenció que és el torn de Javi. El tio Sangonera. I tu tens... El tio Sangonera, com que té molt ingredients, serà difícil guanyar. Ai, espera, perdoneu. Ui, n'hi ha moltes mans ahir, n'hi ha moltes mans. I Massa ara- mans. Mira. Quina és la segona jugada? Massa mana. A Enric li agrada massa, li agrada massa. Però com tens 5 cartes... Vinga, va, me la jugué. Xugatela. Va, Sí, vaig, sí. Les cartes. Que té Sí, 4. sí. vaig a fer una altra cosa, un moment. Vaig a ficar-li a Enric. Javi, que és el guanyador No, del la Lluna de sorteig, València. que és el que va guanyar el sorteig. Me pareix bé. Ahí estem. Entre el botón i la lluna de València... No apareix en pantalla, Un Javi, no? toque més. I jo puc furtar una carta ara. Sí, ¿verdad? sí que pareix. Una carta Sí que com apareix. si fos la lluna de València. Dic que... Vale, perfecte. Ara Ah, no, Sí, pareix que... a la Lluna No, de València. és la mà Vale. d'Enric. O sigui que 4 ingredients. Vale, El pues creador del jo joc vaig atacar guanyarà la Enric. partida. Veig a veure, que remei. Pues tot apunta que sí. Tot vaig a apunta que sí utilitzar un masclet. i és una cosa òbvia. Ai. Mira, jo... masclet, Ningú se ho Paella esperava. protectora. Les Vale. apostes se pagaven a Ataques 0-10. per quin ingredient? Atenció, Renau, perquè acaba de tirar masclet Per la i ell s'ha carxofa. protegit Vaig a en fer una paella paella. vegetariana. Paella Molt bé. vegetariana? Eres vegetariana, tu? Això és una nova modalitat. Mira, Una paella vegetariana pues sempre, jo en defensa... sempre està a gust de tots. que nerviós. Vale? A veure, Dos això de defensa. Ah, tu tens 3. Maldita. Bé. Pues vale, tampoc... Bueno, Guanya Anna, Bueno, guanya però Anna, això- menys mal. Poso jo al cementeri. Vale, l'agarré ser jo que- i vas tu movent. Coses Ja ho he iguals. mogut, ja està. Vale. Pues m'han deixat en 3 ingredients i tu també en Bueno, tens 3, pues... Sí, està ahí el tema reñidet. Està tensa. Que va. Vale, jo vaig a furtar una. Vale, Ja està. pues I toca. jo l'únic que puc fer, com que estic a la Lluna de València, és descartar-me de la Lluna de València. I ja està, toca tu, Javi. Pues vaig cap allà. Ara sí que vaig a agafar la cuixa de pollastre.
Menos mal que no me l'enduc jo. Bueno, Anna també en té 3 i té més cartes que jo, no sé jo, Aeroport no hi cita encara, no? Està per ahí. No. Vinga, L'aeroport, va. no. Va, vaig a fer-te cas. No perquè sigues el creador, sinó perquè... Ara, va, vaig per a tu. El Que conill. ataque más gratuito pa' tu. Però què el conill li ataques o què? El conill. 3 ingredients. Sí, no me tres defensa, ingredients. que se l'emporte. No es defensa. Això és una estratègia entre cosins o què? Tot apunta que sí. Què era, per curiositat? Estava bastant el... Uf, La l'altra moma. moma, vale. La moma, bona carta. Vale. Vale, vaig? Sí. No, Vale, que- Héctor, Javi, per favor. Perdó, que estic en el tema del vídeo, que no sé què passa. Que... Vale. Idiota. Vale, el torn d'Anna. Bueno, jo vaig a robar. Vale. Doncs pareixia que no ens anava a veure ningú, Sí, Renau, sí. i tenim Bé, un centenar de persones veient-nos, Un centenar de persones. Vale. Els problemes tècnics. Pues jo I vaig la a fer jugada també i la meva a part els primera problemes moina tècnics, de que la també són partida. importants les I vaig a partides. robar una Tot també. online, Ui. me referisc. Sí. Perfecte. I toca a Javi una altra volta. Vaig cap A veure què tal. allà i vaig a... Javi té 4 cartes soles. Ojo, Està bastant en la ruïna. Javi Vale. hauria de millorar. Hauria de I despavilar-se jo- perquè si no... Vaig a gastar entre el els suau de cosins i el Petrer, creador de la fallera, pues, Vale. que és que puc triar estas 5 cartes de la mà i canviar-les per a 3. Sí, No. robar-ne tantes comptats és descartat. Vale. Jo vaig a descartar-me de 3. Ah, bueno, no fa falta que les fique girades, no? De moment Les fiques tenim directament al cementeri i ja està. 3, 4, Com 5, vulguis. 6 cartes, Sí. 6 ingredients. Bueno, les fique En el mostrador. o com estiguen, vale. Perfecte. Les deixo ahí. El de I Renau, has tres. vist la T'has camiseta que descartat porta? d'una rata pena de A cleptòmana. veure... Sí. Home. Ame! Pensava que em diries algo. Vale. Que no m'havia fixat entre que Vale. estic Vale. a punt de rebre Jo- un ictus, jo- un ictus virtual. Jo vaig a utilitzar... Això és jugar en La casa, cosa ja Espira mira roca i coberta. sempre... No sabem si enguany ho faran, però bé. La millor carta de totes. Enguany no Esta és la farà. que costa un poquet en l'online d'utilitzar-la. Vull Però fer crec que el el tinc... festival No de faré. Este és localitzat, el que vol. Sí, igual em queda això. A veure? No, perquè jo No, semblava... això no pots. Hi ha trifulca, És hi ha una carta de trifulca ahí. batalla, Ah, oi, ja veus, ja veus. Veurem el Vale, barullo. Vale, que també la tinc localitzada. Ui, t'havies desfet un pacte del dimoni, mare de Déu. Ojo, lo que tenia a la mano. Que no veig... Però la estava- línia. La dona anava carregadíssima. S'ha matat Paco. Però si no tindràs que canviar-vos... Amb Has que carregat no, un que clar. pacte del dimoni. Vale, me quedé amb la moma. No tardarà molt a No, eixir els ballarins de Vale. gana. Vale, jo la trobaré. Sí, si vols seleccionar i ho poses tot en el cementeri. Molt bé. Ah, este. Molt bé, jugueu molt bé, Vaig a pegar un M'he vistazo practicat, per no fer Nota, molt nota. ridícul. al xat, a veure què diu la gent. Es nota. Vale, em toca a mi una altra volta. Ja volen fer trampes. Pues mira, jo vaig a ser conservador i Òscar, vaig a me diuen portar per una. realització que se te sent lluny. A mi Vale. vale. Parlamos des de la cuina. Vale, vas cap Renau, allà. sí, diuen que ha sigut penal, eh? Se confirma pel xat que ha sigut penal. Ha sigut penal de l'Alavés. El taronget putefacte. Ojo. Entra. Bona combinació. Es prepara virtual. No, tampoc. Vale, jo furte també. Sí, pareix I ja que a està. Javi no se l'està veient. Jo vaig a utilitzar... I no ho entenem, perquè hem fet les diverses espardenyes proves i sí que anava i tot vaig a bé. furtar-los. Sempre- Misteri. Sempre Misteri sol del passar... quan t'arriba l'hora de la veritat sempre sol passar Vale. estos problemes Eso- tècnics, estos de no anar res. Ah, no. Però bé, n'hi ha que acostumar-se a Vale. això. I T'ha aparegut el Sant Calze. Això li dona vidilla Sí. al joc. I dona Molt bé. tensió. Vale. Vale. Ara és el torn d'Enric. A veure, com està el tema? N'hi ha 6 ingredients sobre la taula, no? Correcte, Conill sí. no és.
Aquí està la Veurem, tomata i la Enric, carxofa. tira-li. Tu tens la cuixa i el sais i la batxoqueta. Pareix que ja, a mi ja m'apareix Javi, Jo no tinc res. Jo ja Vale, veig a pues, Javi. bueno, jo vaig a fer una repetició. Uf. La primera jugada... Vale, pareix que ja tenim a Javi. Ja Mm. tenim a Javi online. Perfecte. A poc a poc se Javi. solucionen les coses. Es dius que vaig... Això és com tot. Tu, però te la, Espera. Ai, pique. Ataque pel conill. Vale. És una partida bastant agressiva, eh? En defensa ni s'ha Veu que tenien un rencor acumulat, en la família no sabrem si tenien alguns problemes interns, sí. però I jo tinc això li dona emoció al joc, sempre està bé. Vale? 3 més 1, 4, per tant guanya Javi. Correcte. Es tornes tu? Sí. Vale. M'has Sí, frustrat la molt anirem. meva estratègia. Bueno, El pròxim és Fortnite, el pròxim jo ho veig. Pues recorda que comença jo Sí, no? a veure esfumat, Lo mateix, però no en torneig de Fortnite. Queda una altra jugada i El l'altra caos. jugada és furte una, ¿vale? Anem a prestar atenció al joc perquè està bastant calent. Li toca La taula està bastant a Javi. calenta. Vaig cap Ja allà crema. i el que vaig a fer és furtar. Renau, els comentaris de la gent. Gol. Tot relacionat I amb les com tinc el retransmissions del taronxer- València de Canal 9, eh? No, clar, t'has de furtar dos. vaig a... Clar, Canal clar, 9... clar, Oscar i Tartana. clar. Canal 9, Perquè bufem fer una una. altra acció. Exactament. Correcte. No es pot Ja salvar, està, no Ara es que he pot salvar. furtat una, vaig a furtar una altra. Jo me'n recordo quan I en en queda Canal màxim 9, que- en els partits de Sí. futbol, pues, posaven, antes que res, la banda sonora de Podria Pirates ser del Caribe. furtar una altra Això a mi, carta, no? Sí. això a mi, mira, m'aborronava. Vale. Posava en situació. I després el València perdia, com sempre, i me Ja cagues està. Déu. Exactament. Toca anar. Però anaves amb tot. Vale, jo... És que Però no i sé la què vull fer. emoció, i l'aborronamenta. Però no, Això no ho va, podia vaig a ningú. portar una. I l'espai oferit per I pues, bueno, Bancaixa. un poquet de manxer. I el ninotep per ahí, Vale, en la pilota. Per marxa. Ho fas Jo per vaig a utilitzar la dolçaina i el tabac. Vale. Aleshores, vaig a furtar 2. Pareix que la gent I- que està veient online no coneix la Fallera Calavera Online. Xics, entreu en Vaig a tabletopia.com declarar-li una i busqueu la batalla Fallera. Podeu jugar amb els vostres amics durant la quarantena a gratis Enric a la Fallera per Calavera. la batxoqueta. Sol ser de registrar-se, no? Una mala persona. Només una persona. Javi, Vale, tu... i vaig a tirar-li el masclet, també. Pero ¿qué Vale. es esto? O sea, Atenció, atenció, Renao. Madre de Déu. Enric ja s'ha endut dos Pues mascletes. crec que el masclet no te'l puc parar, Un així que masclet hauràs de Mare de haver Déu. baixar les cartes. Un masclet ara i un masclet Però si vols antes. apartar això d'ací. Tranqui, tranqui. Enric ha d'anar Aquestes en tres cartes compte. n'has de descartar dos. La família unida contra el creador. Doncs aquesta, Vale. Clar, a veure, això no tenia que ser a veure. un passeig de Oh! roses. Això... Ojo! Ha ensenyat pena. La Fallera. Ojo! M'ha descartat la fallera, Calavera. Mare de Hòstia. Déu. Boníssimes Ja li acaba paraules. de Sí, sí. descartar la Fallera, Superdur. loco. La tenia Ara des què? del principi de la partida. Ara què? Oh my I la God. tenia des del principi de la partida que està Bueno, pues jo no em defense. Mare de Déu. Por lo que sea. Vale. Se derrumba. Ala, pues Enric ala, quédate se tú. derrumba. ¿Qué era? ¿Quin ingredient era? La Pareix batxoqueta. ser que... Oh my god. Arriba a No gastar tenia una tot vella controlat. del moqui i se corona. Ja. Sí, exacte. La millor jugada de la vida. Ai. Vale, em toca... Vale, ja està. Ja estàs, no? Ja estàs. Sí, ja està, ja està. Estàs quedat content. Estic a I gust. atenció. I atenció, Bueno, Enric pues està jo en no sé, tensió. tinc una carta a la mà. Pues Parece que sí, furte se pot notar en l'ambient. una. Mira. En Se les cares, palpa. Se En palpa. en les cares jo ja ho noto. Vale. Una gallata, mai sí. Tornem a recuperar a Javi? Sí. Javi torna a estar. Esperem Vale, que, Javi, que no Javi, toques res, no? Javi, no Sí, toques res, que es escolteu? veia bé antes. Sí. Exactament. I en vegeu també, no? També. Sí. Vale, Sí. perfecte, anem allà. A veure si em deixa fer feina. A veure, primer, vaig a robar una carta pel taronxer, ¿vale? Una no, dos, perquè tens el... Bueno, era per fer Recorda una que i tens la després... tartana. La Claro, combinació... has de robar dos.
Taronger vale. Era per fer una i una, però sí, tens raó. Pel Vale. xat Ah, sí, diuen vale. que Anna va Vas, partit a una, partit. Me porte 2, Al loro. tinc una peineta, un segonet, Que ara no et servirà, però... no, perquè no puc fer res, i... Furte una altra, Que en total n'has d'haver furtat 3. correcte, i ja està. Molt bé. Li toca a Anna. Vale, i jo vull pensar que Enric, l'única carta que té no és una paella. Així Potser penses molt, però bueno. ja, però jo La veritat és que i vaig a Enric... gastar el vent de lleveig. Uf, Eres una Enric ho maldita. tenia tot, Pues no, no Vale. tinc. No tinc. No hay paella, ¿no? I- Pues te dice por ahí una Tu què Gioli opines, Òscar, gràcies. del taronxer? És una benedicció? Gràcies. i m'endú Nosaltres en el pis Pues d'estudiants alterall, perquè la sempre ens Gioli barallàvem tenia- per la Ja, taronxer, que xingaste més o menys com estàvem. Igual. El Igualet. taronxer... Tota la partida Vale, fluïa pel taronger. Vale. Vale, pues... O sigui que jo benedicció o vaig a malefici. utilitzar el Les dos Sancalce. cares. Per què, per què? Furte 3. Per què? Sí, Perquè sempre menos tries, set, tens menos quatre ahí que tens. per anar escollit. Exacte. Ja, també. Agarres Però tres cartes. mira Enric, Doncs ja està. Enric només li No va queda ser una una, carta, alguna? Va Sí. ser una És Javi una- 7, sí, sí. Anna 5 Molt bé. i Manu 7. La veritat Passes és que el Enric torn. ho té complicat, Ho té molt, Passa el molt torn. complicat. Enric se'n va a la quiebra. A la quiebra. Em toca a mi. A veure, li Bueno, toca. a mi m'heu desplomat un poc, però tinc una gallata Tot apuntat mal, que em donarà 4 cartes. Robert L'altra carta que tens a l'esquerra, Isa, està boca avall o està cara avall? o Està... cara Cara La amunt. gallata amunt? Val, és que jo la veig cara avall. Fes un flip. podrà recuperar un Ah, poquet. veig. Sí, fes un flip. Val, ja està. Ara, la veus bé? Sí, gràcies. Òscar, aneu La a riuar? Ioli. Vale. Com? Interessant. Aneu a riuar? Vale. Pues vos Que toca. haja visió, no. Pues vaig cap No, allà. és Que no, que haja vist, no. Perquè com jo no estava... Furtet vull dir, dos per la jo vull, tartana i estava per però el- en plan fantasma. Taronger. I serà una carta que sí... Així l'aeroport de Al loro, Castelló, Ui, ui, ui. poca Clar. broma. Pot donar el gir ahí. Bueno, és Clar, l'aeroport veus, la fantasma. Rigua, per saber que és de exemple, és Castelló. una Perdó. Pots tindre les coses molt controlades i de repente... Això Vaig és el a fer això és el que està guai del joc, no? la Clar, lluna clar, valenciana. De repente, a prendre pel cul. Ja està. Ahí la tens. S'ha acabat. No me pareix bé. S'ha acabat. Tu n'has portat 2 cartes, no? Perquè He furtat 2 i la... A veure, Anna, la jugadora que va a partir La jugada era ficar la lluna. Però la lluna jugada, va portar jugada. una altra. Claro, has recorda? de fotre una altra. Ah, val, no me'n recordava, perdó. Pues furte una i ara ja sí que et toca, Anna. Gràcies. Vale, pues jo vaig a fer la fantàstica xua de Descartar-la. llevar això i ja estaria. Anna té Vale, 3 ingredients. jo vaig a furtar una. Javi també. Manu no va mal, tampoc. Ostres. El llibre, a Enric pareix que el llibre li interessa. Vale, Enrique, et toca. Vale, pues jo utilitzo el el furta. jugador de P3 No. que em permet descartar totes les que vulgui. Descarte 3, estes 3. Bueno, les pose aquí. Ah, jo antes no les he ensenyat, però bueno, crec que les heu vist igual. Sí, hem vist que eren molt bona carta. Vale, i robe 3. I mira, uns carrofons. I estem Sí, acabant bé. el torn. Vale, Anna, Què onda? pues Què onda? m'agradaria furtar-te la carxofa. Has de robar 2 cartes primer, eh? Ah, vale. Que Per tens, si... Vale. tens el combo taronger més... Ja les he furtat i ara la jugada que faig és anar per la carxofa d'Anna. Val. A veure com El està pacte el de tema. no agressió Vale. pareix que Que se ha n'han arribat anat, al seu fill. Pareix Ah. que era del seu fill. Vale? Mm, Pues Ui. clàssic Que con quan, león con moleonetes. Entonces, 4. 4 contra Quan 4. la victòria interessa, Correcte. no n'hi ha pacte que Oh, que maravilla. valga. Ja podem veure en el govern. Vale. Va bé intentar. Sí, sí. Per cert, why not? Vale. hi ha eixit una casalla. Vale, i jo tu no també vaig a estaves. intentar-ho. No, jo ja ho sabia que Ataque, anava Enric. a una casa sense mi. Otra vez? Sí.
Perquè tu, típic de ser de la Ribera, Cerveró, no? Es que Yo tens sé, menos pero- cartes. Es... Severo, Llama perquè a estic ver. acostumbrat... Quatre Sí, de estic defensa. acostumbrat... Uf, i jo no, caga jo com una casa. no m'avergonyix. Ben Clàssic. intentat, però... Atenció, perquè han ressuscitat a la No ho Moma. van aconseguir. Mira, la Moma també és una carta que a mi Vale, jo vaig a utilitzar la suya perquè bones m'estava ficant vibracions. fins a Quan la nerviós. tinc, clar, quan no la tinc... Però clar, La Riguà. Hòstia, atenció, perquè acaba de Font en llençar la la casa. Ribà. Vale, cosa pues interessant tots passen del les cartes Però de jo puc la... utilitzar una paella, no, perquè és nivell 6, no? La paella no anul·la la Nivell Riguà. 6. Vale. No és de nivell. Vale, aleshores les seleccionem totes. I... Xun. Bueno, ordeneu bolet. Que coordinat. Vale. Pues moltes gràcies, Bueno, jo tampoc he quedat tan No, mal. jo de veritat que ni tan mal, Com acaba de ressuscitar Home, està Enric, prou- per l'amor de Déu, Perquè estava la partida prou equilibrada. reviscolat. Sí. Te La juga madre molt que bé. va. Sí, que lo que estàvem parlant antes, no? Que... Pues bueno, però moltes La Riguà. gràcies, man. Aleshores et toca... Sí. I ara, en canvi, qui està Pues més mira, jo fotut utilitzo pot dir que tirant-lo és blanc, et dona Manu, no? 5 cartes, estic, vale? o estic equivocat. Pues ojo que Sí. queden molt poques cartes. Després... Vale. Pues... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Crec que ja estan tots els Atenció. ingredients sobre la taula, Sí. Jo tinc 2 jugades per la Gioli. Enric acaba de No, confirmar perquè... que estan tots No, els perquè ingredients tens sobre la ingredients. taula. Quan no tens ingredients. I ja en tens. Perdó. Pues... I ara sols falta esperar. Va, vaig a furtar. Mare meua. Enric S'ha ara acabat el mateixa cementeri? té A veure, el porta, taronger No em deixa furtar. i, Ah, no? La carta ahí. i la No. carraca esta. Sí, no? sí que Recorda, deixa, el no? carro. Ah, val, Claro. clar. Tinc que portar-me furta doble cada volta i però després gastant-la, contigo. no fem vale, un vale. botó dret i tal. Ahí pot fer Vale, diverses ara que... jugades. Com es farà això? Espera, suposo que faig així, no? Ui! Espera, que no ho he fet mai, això. Veurem. Espera, jo sí, escolta. Ah, sí? Vale. Si tu selecciones una volta només, està seleccionada, vale, ara sí, veu el black, tornes ahí, no? Sí, el que has de fer és barallar-li. I Claro, remeneu. ja està. Jo cada volta veig Enric més concentrat, Sí. Pareixia, al principi s'ha relaxat un poc, Termina el torn. perquè ho ve... No sé Ferran com dir. Gomis diu que vol una salutació. Jo furte les dos del que Renau. me toquen per la tartana Ferran. i el taronger. Una salutació. Me deixo una fantàstica espardenya que no puc Vale, estar. queda't en casa, I... No sigui cosa que I vaig a isques i portar una altra. ens contamines a tots. Vale, Estan... pues Vale. toca... Bona nota que estan tots en casa, Doncs Claro, jo claro. vaig ser la Mira, falla. m'està sorprenent tota la gent que està veient. Que guai. Oh. Moltes gràcies per veure'ns. I ja està. Jo dic, esta gent entrarà ja, però no, pareix que és Vale, entretingut, molt no? bé. El tema de veure-los jugar, i s'estan tenint la partida, perfecte. Com van els problemes tècnics? Va millor? Està tot perfecte. Ala, fluid. Va tot perfecte. Jo encara continuo un poquet Pues jo tort la... d'un ull, perquè no acabé de veure bé la partida, però... Robe 4 amb la... Aquí lo que puedo. Tu no toques res ja, per si acá. Jo no estic tocant res. Jo solo estic Vale. aguallant animalades. Està la cosa tensa, eh? Sí. Avi reconeix que està tenso el tema. Tensa. Que clar, si és que jo ja t'ho Vaig dia. a portar-te... La tensió quan... No puc fer ninguna quan se cosa nota més en i l'ambient, Anna te declare batalla No hi ha res a fer. pel conill Vale, vaig a dir per... en aquesta. La gent que està en el directe està dient que teniu alguns dubtes sobre la fallera Calavera. Deixeu en comentaris els vostres dubtes i després en l'entrevista posterior que farem en Enric li preguntarem Vale. els vostres dubtes, vale? 4. Xicona de Xixona, 3. Pues vale. Claro, tinc vergonya. 3 contra 4 perquè ha posat un espill. Un espill. Correcte. Jo mateix tinc molts dubtes a l'hora de jugar, quan em vas a jugar. Un Perquè segon, clar, és un joc És de que tots rol, els defensem que té moltes superbé, cartes, estem atacant és molt divers. molt i és molt... Vale, Clar, toca Nosaltres, quan Al nivell quan alt. jugàvem en el pis d'estudiants, era brutal Bueno, jo com pillo la les dos, vassallàvem que a tal? l'Enric Els dos Per que Facebook, toquen, pel per taronger i la a dubtes. tartana. La tartana, sí. Vale. I vaig a jugar un donyet. En l'altre a jugar. Que guai, que Vale. guai. A veure, fem un recompte. A veure si no la lié igual Enric? com antes. Epa.
Les Atenció, altres que Enric té cartes. 10 Vale. cartes en la mà. I té... 10? Sí. I té 3 ingredients. L'aeroport, el conill i el caragol. Hòstia. Uf, Javi té la bajoqueta, Manu té Vale. l'all, la carxofa i la tomaca. Vale. I Anna té el pollastre i el garrofó. vale. Vaig a Molt tornar bé, les molt bé. que no. Veig que la partida està en el seu nus. Sí, ja s'han tornat a barallar les cartes una vegada més. No, vale. És el torn d'Anna. Perdón, és que és un poc... Vale. Quina ha Sí, tu tens sigut 10 de moment. la partida Has més llarga que tu d'agarrar-les has nou jugat sí. a la Sí. Fei de Calavera? El cal? Esta, si vols, el donyet el posem al cementeri, ja, vale? No me'n Vale, recorde, gràcies. Vale. Perquè també és veritat que nosaltres jugàvem molt a la Fallera 2. És lo de Select All, saps qui com? té, Select quan all. s'acaba la Sí, sí. baralla, qui té la fi de Sí, el que passa és que he canviat d'opinió 50 vegades. Ah, vale. Està sent el drama principal. Amb això no et puc M'he ajudar. quedat en la U. Ja... Vale, va, ara ja m'he decidit del tot. Estan totes les mans per ahir, rondant. Perdó. Anna no es decideix. Sí, estic fent-vos patir un poquet. Jo estic patint perquè Manu me dona més por que... I m'he d'anar por ara. Ara té un guirigall de 3 hores. Ordenado, pareix Sí, que és que- portem Ah! una hora ja, Merda, eh? estic liant-la Portem una hora de directe? perdó. Sí. A veure. Mare de Déu, senyor. A mi se m'està passant volant, Què eh? estàs Sí, fent? sí. Pues liar la parda, perquè se m'ha quedat compensat el mostrador. Tapeu-vos els ulls. Sí, home. Podem fer No, el que però voleu. perquè no les puc... O sea, no me deixa No. deixar-les en ningún puesto. Va, vinga, Tapeu-vos els ulls, va, jo m'estic tapant els ulls. Vale. Surrealisme. no fem trampa. No, és perquè no me deixava deixar-les en ningún puesto. Ara ja està. Ja Ja està. podem obrir o no? Sí, sí, ja podeu obrir. Ok. Jo sí veig com algunes cartes... Pareix que han sigut Sí, legals. sí, aquestes són les meues. Vale, Bueno, ara bueno, ja bueno, està. bueno. Perdó, és que se m'havia... Això que no les pots moure, se m'havia quedat compensat, Té la entonces jugada no podia... Ara, Tapeu hòstia. ses ulls. Vinga. La de... hem la superat els de... problemes amaga. tècnics. Hem Amaga superat que els vaig. problemes Ara tècnics. tens 10 cartes a la Sí, mà, eh? Vale. correcte, perquè sols s'han tornat unes poques, però estic ja tornant-les totes. Ara sí, perquè jo en tenia 4 i ara me vaig a quedar En 5. en 5. Ens estem fiant, el que ha passat ha sigut un poquet, però bueno. Sí, ja ho sé, si voleu, és que no se No, pot fer no, no. control F ni res, és que ha sigut tot un lío. Ja està, perdoneu. I ara barallem, Ja, Barallem. sí, baralleu. Qui baralla? Baralla jo mateix? Baralleu tots. Vale. Baralla la baralla, vale? Continuen els comentaris Vale. Vinga, Manu. futbolístics. Vale, a veure. Per exemple? No, de hecho, En els comentaris. vaig a furtar-li, vaig a utilitzar T'acaben de dir... el bec de mig pollastre Quina reacció de Mestalla, un esclafit d'alegria. contra Enric, perquè és el que més cartes té a la mà. Ha pitat penal. La porta al cementerillo. Penal de Mendieta. Segons... Saps quina és la mítica esta, la de Michael Phelps? Un poquet. S'ha tirat a la La piscina. volta Imagina's una partida de 2 hores así. Vale, Les analogies de futbol Eh, sempre van bé. a veure... Ara, jo el Sempre. que passa és que no me'n recordaré les que tenia, perquè m'acaben de dir sí. Són 3, no, les que puc agafar? Sí, sí. Vale, pues Quasi res. L'escola de Titaguas, diuen per ahí. Esta... I aquesta. Vale, Ai, pues ni tan mal. Manu Ui, li acaba de llevar ui, ui, les ui. cartes, A veure no què sabem s'ha aquí. acabat. Espera. Enric està supercontent. Ai! Ui, que la Ui, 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 que Va, no seria... mirem, com heu fet en No, no, girar? Enric, No, sí. sí. Enric. Jo veig 2 tirades, però no estic mirant quines Jo són. tampoc. Jo he vist Bé, dos, però no sé quines S'acaba eren. de liar, s'acaba de liar. Perdoneu. Se li ha Ja? parat. No, Val. Ui, vale. És que ja sabeu, bueno, no sé si algú està veient o no, però recordeu que si poseu una carta en el mostrador, automàticament es destapa perquè en el mostrador totes les cartes van destapades. Així que quan arrastreu cartes, recordeu mai deixar-les en el mostrador, com acaba de fer jo. Gràcies. I així no Vale, és, no sé què. Sí, no sé què m'has furtat, però m'has deixat... En fi, bueno. Pues jo vaig agarrar la pinta una altra volta i porté 3 més.
És que estiguem Veient... veient... Enric té dos cagallons. Això. Va poc que sol avui, no? Sí, les meves cartes. En fi. Em toca, no? Sí. Vale. Pues vaig a furtar una perquè no puc fer massa cosa i mira que bé. Entra, te toca ara. M'ha eixit el tirant-lo blanc. Vale. Vale, jo furté 2 per el tema del taronxer i tal. És un bon tema. Sí, és un tema que està bé, la veritat. La combinació taronger i tartana Bona, és Sí, bona. i baixe esta que no me val per res. I què faig? Me diuen que se me sent fluixet, Òscar. Me diuen pel pinganillo. Pues vaig a sí, intentar sí. jugar el Què tal? Ben Se me Llevets sent bé? La meva potència, què tal? contra Manu, que com Jo té et la sec de falla sí que categoria, la puc che. estar. Sí, el vent de llevets, A voltes soc un poc Això. tímid. O no val. Sí, sí que val. paella sí que protectora, val. sí. És que Va, jo estem furto ara un a altre. intenció en la Para. partida. Jo fico No un sé, altre. no sé si estàs veient-la, Pa anul·lar. Renao, estàs veient la Jo partida? vull que la muralla No. No pots tornar a... Pues bueno, hi ha un lío de mans. Pa vosaltres. Vale, pues jo m'enduc altra vegada la I tomaca. acaben d'eixir dos Ver. paelles. I, Acaben d'eixir dos I paelles. te dixe a tu... Vale, sí, ja ho he vist. Ja ho he vist. Pues unes espardenyes. Sí, si algú no ho sap, paelles es poden utilitzar encara que no li afecten a un directament i en este cas ha sigut una paella un poc rara, però Claro, sí que és perquè hem vist massa Renao, forts a Manu. pregunta. Dime. Mentre s'arreglen. Està ahí molt bon protegit i té Quina de tres. les Jo ho he quina fet una carta que miqueta per encara no està en el compensar. joc t'agradaria veure? Pues no sé És què una compenses, molt però bona ara ja pregunta. té... Ella té 4, sí. té quatre. Veure. A no Bueno, ser que tingues alguna al cap. Bueno, Jo vaig a declarar-li una batalla Camps està? No. aquí. a Anna per el mateix que m'acaba de furtar. Em molaria posar a Camps. Bueno, pues... Ai, l'envidia. És que... Iria perxant en l'albufera, no? Un moment. Claro, Bueno, espera. Bueno, sí, o li així. donarien Vale. Vale? cartes, com si foren Jo tratges, 5. no? Algo així, no? Jo un farol. 5 contra una de O, cada no sé, dia, algo. guanya... La carta total. Gürtel. Ai, perdó, te l'ha Joder. tocat jo. Bueno, ja. Pues res, m'ha durat poquet. Sí. Vale. Bueno, Bueno, intercanvi de Fue bueno d'ingredients. mientras duró. Mentre pues, no Sí. barallant entre vosaltres... Pues... Vale, i ara... Enric està feliç perquè... perquè Ah, ja està. Li toca Els a ell. cosins Ja està, ja han està. trencat el pacte de família I i jo amb estan barallant-se el entre Sant ells. Calze S'ho pareix a Juego de Tronos, agarra 3, perquè en tinc 4. Enric repetim que té 9 cartes, Javi té 6, Anna 4 i Manu 5 en la mà. La veritat és que pareix Vale. que estava prou repartida la cosa. Enric és impressionant com li ha pegat la volta a la Ja està, partida, eh? eh? Sí, passa el torn. Jo crec que Enric ja tenia Ahora les està coses en pensades 3, a però casa. està a l'aeroport. Jo el veia mortíssim. Està en 3, també, no? Jo crec que tot forma part d'una estratègia. Volia vaig a fer-se gastar el el... triangle blanc. Ah, I m'importa, que no... Que estic veient. Però... Ah, t'ha pillat. Home, això és una estratègia, no? Quan Sí, vas sí. a algun puesto i dir, jo no sé jugar, tal. Però és que és el creador del joc, això no ho pot fer. A veure, La agarre típica, la 2 típica. per el combo màxim. Este. 6. I... Anna, turno I què d'Anna. faig? Els dubtes Me vaig a d'Anna. robar una altra. Vale, torna a robar. Vale. Jo veig que sí, Ai, hi ha algú que no s'està volent arriscar o alguna cosa, perquè si no, no... Jo vaig a arriscar-me. La batalla d'Almansa ja la tindrà algú, segur. Segur. Vale. Avancem, Li a veure que declare- avancen la batalla d'Almansa un dia, no? Clar. Sí, Va ser 25 I d'abril. declara una batalla Clar, la partida té que arribar ja. a Estan fent-se molt de Anna per el remolons. conill. Volem Sí, ja acció, Salseo. claro. així de gratuïto? Medicina de gratuït. Sí. De gratis. Vale. Estan que si me te furte un ingredient, jo me dones un Però ingredient... la carta de ataque... Ah, vale, vale. Però bueno, tot això també construït la partida. Amb 2 cartes t'ataca. Això és Vale, també va. el que pareix, Vale, vale. Vale. Entonces, està a peu? Sí. A veure, a veure, a veure. Que sempre m'equivoqué. Jo Vale, 4. pues té 4 d'atac perquè té l'espill, Sí, sí, Contra tres. vale. guanya Manu, Guanya Que Manu. sorpresa. Com a Vaya, Manu.
Ojo. Ojo que es fa en 4 ingredients, si no m'enganya. Cuidado en Manu, eh? Cuidado que Manu... I que t'emportes el Se conill. posa davant, no? Sí. Sí. Pues adiós con el corazón. Ja has terminat, no, Manu? Manu? Compte perquè Ai, sí, perdó. no tot està guanyat. Pásame el torn. Ahí está. Sí, pareix que té muralla, no? Muralla o falla. Vale. O sigui, que damunt... Pues mira, Sí, jo faig una repetició. pinta prou bé. Ojo, espera. La primera acaba de és... fer La repetició. primera jugada és Cuidao, utilitza la gallata i roba 4 cartes. Hòstia, 4 cartes més, Enric, en té 10. La segona és... No li cabem més. A veure... Està pensant-s'ho molt. Tu què dius? Que guanya Enric o no? El creador. Pues És atacar- ara mateix estava reflexionant. Perquè Manu ho té molt bé per guanyar, però Anna. Enric, clar, ja ha fet diverses jugades que dius... I tiro masclet. Hola. Mira, masclet. Uf, qué maravilla. Vale. Per caragol. Uf. Ja va. Vale. El caragol, no? He de llevar 2 cartes. Sí, estic ahí traenles. Vale. Pues te lleve esta. Una muralla te he llevat. I Hòstia. jo lleve una Però moma. com no havies deixat de Ostres, la mort. Perquè l'acabé de furtar, no he El pogut. que jo dia. Ala, La moma. ara... Si és que la bàsicament. moma... Enric està content, I eh? Enric llavors està si content. defenses per al caragol. Pues, Jo- pues jo no me dic que guanya defense, Enric, eh? però ves agarrant-lo perquè estic quasi tinguent problemes tècnics. Vale, pues agarra el caragol amb una moma. Havia tirat una moma. Enric ja té 2 ingredients. Molts punts perquè- Cal recordar que té un Sí. més d'atac i un més I de ja se m'ha defensa. acabat la Això repetició. és el més Toca a tu, Javi. Vale, pues jo vaig a gastar la dolçaina i el tabalet, agafe 2 i faig una altra jugada després. Vale. I ara la jugada que faig és rata penada cleptòmana i vaig a furtar-li... Estratègia de Javi. Vaig a furtar-li a Enric la batxoqueta. Serà la jugada guanyadora? Renal? Pues... no ho sé jo. Vale. Sí? Sí, ven. Sí. Ja està. Doncs gana. Jo crec que està Vale. renyit, eh? Anna s'ha quedat sense ingredients. Sí, I sense una- quasi cartes al vaig mostrador, a eh? furtar 2 Ara no ho té complicat. per lo de sempre, vale? I vaig a furtar Ah, fa 2. fotuda la cosa. I què vaig a fer? A veure, què vaig a fer? Vale, vaig a furtar un altre. I acabe, vale? Vale. Vale, jo li declare la batalla a Anna per l'aeroport. Està sent una partida Ui, Anna. prou Moment. llarga, eh? Anna, si perds, s'acaba la partida. i Atenció, guanya Anna. atenció. Lo que no esta sí sé que es- es per qué Javier ha Cuidado jugado ahí. contra tú. Pero bueno, vale. Hay Perquè- politiqueo, n'hi ha O politiqueo. sigui, té la muralla no podia fer res. Sí, sí que La pots. falla, En la, però en no la, te di en yo, la- Juego en de la Tronos. rata sí. Sí, Ah, la que no falla, sí. pensava que era la muralla. Discussió. Perdó. Vale. Vale, bueno. Però ara no es pot utilitzar una palla protectora per a res, no? No. No, No. No volem després Vale. que se barallen. pues a veure, anem a destapar Sí, primer lo que sí. té Anna, va. Bueno, Ojo! pues sí que Vale, pareix jo la tinc. final, eh? A veure. Uf, la fallera. 2, Atenció! Més 2. més 2, 4, 5, 6, 7 i 8. 8. Oh! Oh! Un moment. Algú tira... no tires en aigua de València, no, Anna? No, ni una igual de València ni res. No, lo que podries tirar és en aigua de València, però crec que aleshores acaba de Ja guanyar estaria. Manu. Sí, sí. Tenim guanyador, tenim Ara guanyador. Ale! També. Madre mía. Pues bueno, pues... Manu. Molt bé, O sigui, enhorabona. has tirat, Javi, el bec, no? ¿El qué? O qué has tirat? La rata penada. La que- rata, claro. Jo Sí. estava tremolant.
És que jo tenia una paella, però com que tenia tan males cartes, dic, no té sentit tirar-la ara a la paella, perquè... Jo la fallera la he furtat en les dos que he furtat. O sea, si no, no m'haurà pogut defensar. Ja. Que... No, jo... Hola, xiques. Què tal? Què tal la Hola. partida? Hola, molt bé. Bé, molt xula. Sí, molt guai. Ah, hi ha hagut ahir una tensió brutal al final de la partida. La família de Titaguas que estan dient pel Facebook, ahir barallant-se a última hora. Ja ves, no podran dir que hem fet ahir amiguisme perquè... Sí, hi ha hagut un moment que el pacte ha fallat. El pacte familiar ha fallat Sí. i heu anat ahir en contra. Enric Total. estava molt en la merda, eh? Eh? Hi ha hagut un moment que Enric estava molt en la merda. Sí, ha començat molt bé, crec que la primera meitat de la partida anava molt bé, però després m'he anat quedant sense cartes i després sí que n'he robat moltes, però no sé si veieu la meva mà, però tot eren merdes. O sigui, tenia 3 cagallons, 2 montleonetes, 2 dansars de la magrana, o sigui, tenia moltes cartes a la segona part de la partida, però molt roïnes. I, bueno, és el que passa quan vas atacant molt i et vas quedant sense cartes, és perillós també, no? Però, bueno, jo he vist molt de nivell, Molt, vull dir... M'ha sobtat que no hagi la batalla del Mansa. No sé qui la Ha tenia. sigut una partida molt interessant, eh? La veritat és que al principi, lo típic, no?, d'anar replegant cartes, però cap al final s'ha vist ahir la tensió i la veritat és que molt guai, molt guai. Renau, tens alguna pregunta o algo? Vols comentar alguna cosa? Jo, pues, bueno, si tenia alguna estratègia. Vale, Renau Renau en autotune, ara mateix. A veure, torna a parlar, a veure. Hola. Ese, Sí, ara sí, te sentim. ¿Me oye? ¿Se me escucha? Sí. Vale. Val, Entonces, ¿os tendríamos una pregunta? No, No. Ai, jo no el sent. Jo tampoc. Jo tampoc. No el sentim. ai, Renau, ja ho han tocat. No, que si Enric tenía alguna jugada. Pensar. Que si Enric tenia... Pues no, Alguna jugada. no res, mut, estoy mut. No, No, et sentim. l'he sentit, O sigui, m'ha dit que si tenia alguna jugada, jo al final el que tenia eren 2 repeticions i estava esperant a poder tenir les cartes bones per fer una cosa combinada i intentar... Perquè, clar, jo crec que és un joc que si vas poquet a poquet a voltes no aconseguissis res. Bueno, a no ser que tingués una protecció, contenia mano i tal, no? Aleshores tenia repeticions, però el que no tenia era bones cartes. Si no, sí que estava esperant a tindre bones cartes per fer ahí un triple jugada o alguna cosa així. Per això anava furtant moltes, però bueno, no hi ha hagut sort en aquest sentit. Val, i per exemple, Anna, què afirmes ahir en el cap? Com t'has sentit tu durant la partida? Hem Jo- vist que has fet ahir algunes liaes. Sí, és que... Bueno, Silencis. els meus amics que m'estan mirant ja saben que jo i la informàtica, pues, lo xusqué. I al principi tenia moltes cartes d'estes de Doñet i no sé què, i per no liar-la, pues, no les volia gastar. Però al final, pues, m'he atrevit i una vegada m'ha eixit ahí mal. Però bueno, no he fet trampes, ho promet. No, però jo crec que en general l'experiència online ha sigut prou fluida, no? Vull dir, no... Sí. Sí que han tingut algun problemeta, però i a mi també se m'han caigut un moment les cartes que s'han destapat, però bueno, tots hem tapat els ulls, crec. Sí. Pel xat diuen, així no és verena o què? La veritat que és fam, sí. No, però bueno, anem a comentar un poc la partida entre tots i així parlem tots, no? Per exemple, Javi, el guanyador del sorteig, què tal? Com ho has vist? Bé, a mi m'agrada molt el joc i el tema estava que fins que Manu ha fet la riua ho tenia una miqueta ahí ben encarrilat i després ja m'he trobat en que les cartes que tenia a la mà no quadraven en les cartes que tenia al mostrador. Aleshores ha sigut un poquet complicat. Volia jugar la batalla d'Almansa, però no tenia cartes per a atacar, estava només en la xicona, perdó, en la vella del moc. I poc més, però l'experiència és una passada. A mi m'agrada molt jugar a jocs de taula i fer-ho així en companyia i gaudint, ha sigut molt divertit. Perfecte. I Manu, bueno, el guanyador de la partida.
Ese tío. No me ho esperava perquè he començat bé, he continuat fatal i després, gràcies a Javi, perquè Res, home, res. s'ha confós un poc, he pogut portar-li l'aeroport a Anna. Molt bé. Estic molt content, no sé. Moltes gràcies per deixar-nos participar en este joc virtual. A mi m'ha sorprès que has utilitzat la riuà, però tampoc guanyaves molt, no? O sigui, ha sigut una riuà un poc... Sé que has guanyat un poquet, però... Ja, he guanyat més furtant-te a tu cartes de la mà que fent la riuà. És quan... Quines vas portar, per cert? Perquè no... Pues el guerrer de Moisent, que ja en tenia una jo en la meva mà, i després Tombatosals, crec que era. Sí, a les úniques bones que tenia. Ja. Exacte. Ha fet una bona selecció. Exacte. Sí, sí. I estàvem parlant, Renau i jo, perquè... ¿Y qué vas a hacer en 3.000 euros, Manu? Tapar agujeros. 3.000 euros és per Tapar agujeros. Vale, Jo parle poquet, però quan parle... No, ara se te sent bé, Renau. Sí, ara sí. Sí. Ahora que hem terminat ja. Vols comentar alguna Al cosa? final sempre... És que soc imbècil. L'únic que hem sentit d'ell en tota la partida... Pues... Ara me calle, però de veritat. No, que està molt guai la partida. La veritat que s'ha fet molt interessant, hi havia molt menys de tensió i res, heu jugat tot bé en algunes estratègies, algunes... Bueno, pues, estic esperant a la pròxima partida i vaig a comprar-me un de... No sé, jo anava a cegues. Estava comentant-vos les partides conforme podia. Així és que... Ja No està mal, no I està això ha mal. sigut la meva aportació. No està mal. De fet, quan No està estàveu mal. jugant en els silencis, Renau i jo estàvem comentant, per exemple, la Casalla, no? Perquè ell és de la Ribera i ahir la Casalla està clara que és de Cerveró. Però, per exemple, vosaltres, en el debat de la millor Casalla del País Valencià, com ho porteu? Cerveró forever. Sou tots de Cerveró, així o Jo què? soc de tenis. Jo he de dir que a mi no m'agrada la Casalla, puc dir-ho? O em pegaran o alguna cosa? Vull dir, no... Te l'està jugant, te l'està jugant. Te l'estàs jugant No. molt, Enric. És que és tomàtic. Ja no m'agrada massa l'alcohol en general, he de dir, no? Però, o sigui... Jo en honor al meu amic Joan de Palmera soc de tenis. A mi- Què dius, Renau? A mi tampoc m'agrada la casalla, però quan... Que a mi tampoc m'agrada la casalla, però quan visc de festa, pues, el que sí que m'agrada. És el que estic... No sé, Pot passar, pot com un passar. borratxo. No es passen, sí. Doncs res, si voleu... Ah, espera. Enric, en els chats dels nostres Facebooks, la gent ha començat a fer preguntes sobre el joc online. Si vols, creus que és un bon moment ara per dir-te-les a veure? Sí, clar, nosaltres no ens hem enterat de res dels comentaris que estava fent la gent, no sé què han comentat. Han comentat molt de jugar, o sigui, molt comentari de futbolista, de Canal 9, de Paco Nadal. Estaven donant molts suggeriments. Deia pitar penal. I res, mira, per exemple, com ho feu per a que aparega que és el teu torn? Sí, amb el... Estem encara? S'està veient encara? Sí, ara ho posem. Mira, sí. Podeu... Ah, vale. Espera un moment i... No es veu? No es pot veure? Ara sí que es veu. Bueno, Clar, però igual... Sí. el pinganillo de realització diuen que no es veu, però sí. A la part esquerra teniu una opció que podeu triar torns horaris i aleshores, si ho activeu, podeu anar passant el torn a cadascú. El símbol és una miqueta com
com una fletxa circular, ¿vale? En el sentit de les agulles del rellotge. I en el cas de que utilitzeu una dansa de la magrana que canviaria l'ordre del torn, hauríeu de passar al turn-based flexible, ¿vale? Que és flexible i vol dir que tu li vas delegant a qui li toca. Quan acabes el torn, dius delegate i marques a qui li toca i aleshores és el torn d'eixa persona. I bueno, és una manera de que estiga més clar, sobretot si no utilitzeu comunicació per àudio, si utilitzeu xat només, que estiga més clar a qui li toca. Clar, guanya moltíssim en àudio el joc, que es faci en algun grup de Discord o de... Sí, jo recomano molt que jugueu amb àudio almenys, perquè, clar, aquest joc està pensat per a jugar-lo presencialment, aleshores la manera de fer-ho millor és amb un xat i si són coneguts doncs encara fa més gràcia i si no han desconeguts doncs també podeu fer un Discord o coses d'estes per a poder parlar. Feu amics, Estina. Clar. Una altra pregunta. Si la falla és de major rango que, per exemple, un masclet, pot afectar-la cartes especials com esta o menors que la falla? No ho entens massa, però o sigui, el masclet lleva cartes de la mà i la falla protegeix cartes del mostrador. Per tant, en teoria, els nivells només s'apliquen quan són cartes que els seus efectes entren en contradicció. Així no hi ha cap contradicció. Vull dir, una cosa afecta les cartes de mà i l'altra afecta a cartes del mostrador, per tant, no interaccionen i, per tant, els rangs és igual. Val. I un altre dubte que té Josep Raimon. Quines cartes de tresor, al ser gastades, no van al cementeri? Totes les que posa sempre que estiga en el mostrador vol dir que no es descarten, ¿vale? En general, les cartes que es descarten són les que són d'estrelleta o les que posa descarta-la. Totes les altres no es descarten. A més, en la nova edició ho hem canviat un poquet per a que realment totes les que es descarten siguin d'estrelleta. No sé si ho heu apreciat, però la dolçaina del tabalet ara, per exemple, té una estrelleta en comptes d'un interrogant. Però, vaja, en general, totes les que posa sempre que estigui en el mostrador o sempre que la tinguis en el mostrador, totes les cartes no es descarten. Són efectes, diguem, passius que estan actius sempre que tinguis aquestes cartes davant teu. Val. I estava llegint més comentaris i la veritat... I la veritat és que hi ha comentaris bastant interessants. Ferran diu, Manu tenia la pinta del més youtuber gamer de tots. Després, ella ha dit que hi ha molt d'amiguisme i que Javi ha deixat guanyar a Manu. Què penses, Javi, d'això? Home, no l'he deixat guanyar. La veritat és que pensant-ho ara... Però, clar, este joc, el bo que té és que estàs fent una cosa a la teua i no penses la jugada per l'altre puesto, no? I sí que després, a lo millor, si no ho haguera fet, però i si no ho faig i guanya Enric o si no ho faig i guanya Anna, vull dir, este joc, si ja suficient tens en la teua mà com per estar damunt pendent de totes les històries. Però bé. És que un altre usuari ha demanat el bar, Jo li doné la raó a aquest usuari, me sé la principal damnificat dels amiguismes. No, és conya. Home, si hi haguera amiguismes serien contra mi, en tot cas, jo crec que no. O sigui, I de fet, bueno, no ho sé. No, jo crec que tampoc ha sigut prou, no? Tots anàvem... És que de fet estava prou equilibrat tot el rato, no he notat... A mi el que passa és que quan algú fica una falla o la muralla, crec que agafa massa avantatge i és com que no m'agrada. O sigui, jo quan veig una falla o una muralla, enseguida vaig a per ella a llevar-la, perquè així estem tots a la mateixa, no res de ficar protecció addicional. Jo quan no la tinc jo també, pense. Òbviament. Això que diem pel bé comú, no? Que jo ho he fet 2 vegades, crec, per cert. Però bueno. Sí, Enric ha jugat per l'equip en un parell d'ocasions. Renao, no sé si podràs contestar, però acaben de dir, Renao, fes valdre la teua infraestructura de youtuber, che. A veure, parla, digues algo. Què fas a valdre què? Sí que et sentim. Però què vols que diga? No, vull dir, dia que parlares perquè
per veure si et sentíem i sí, ara pots parlar bé. Ah, vale. Vale, sí, pues estic així. La meva infraestructura de youtuber, com podeu veure, és del tercer món. I per molta llumeneta que n'hi ha, tinc un ordenador de caixa de caixa de Windows, de Windows 94. Pues sí, un ordenador així. Tenim que fer un Verkami per a fer-te un ordenador nou. Tens que fer gameplays ahí, jugar al Fortnite o algo. Buah, Ningú ho ha preguntat, però ho pregunto jo. ja te digo. Per a quan capítol 2 del Renao en els Sims? Has creat els personatges i ara què? Segur que estan ahí hambrientos. Segur, perquè... Pues res, és que a mi no se me dona bé per gameplay, ja m'ha donat compte en este directe, però no sé, quan puga, és que estic molt ocupat, soc una persona molt ocupada. Clar. És que ma mare... Crec que ma mare estareu sentint a ma mare perquè està xillant com si no fos bé. No la sentim. La sentim. No la sentim, pues bé normal. També soc esquizofrènic i sinc una persona. Doncs si voleu, finalitzem un poc la transmissió. Volia donar-te les gràcies a tu, Renao, per oferir-te, per enseguida dir que sí a la retransmissió. Moltes gràcies, Bueno, gràcies a vosaltres, no sé parlar, Gràcies a vosaltres. I perdoneu per els problemes tècnics, però és que així la paleta l'ha muntat conforme ha pogut, perdoneu. No pateixis, està molt bé. Moltes gràcies també a Enric, a Zombi Paella i al Ren, que està per ahí darrere fent una realització digital ahí en 1000 sales de Jitsi. Gràcies, Ren. Sí. Gràcies, Ren. No sé com ha quedat, però suposo que és molt bé, no? O sigui, I moltes gràcies a vosaltres també, als jugadors, a Javi per participar i per seguir la 310. Gràcies a vosaltres per organitzar-ho i pel premi. Un plaer. Doncs finalitzem així, si ho veieu, i a veure si n'hi ha una pròxima. Ara que ja tenim tot això muntat, a veure si s'allarga molt la quarantena, Enric, tindrem que fer una altra. farem una lligueta o algo, jo què sé, una... Ja veurem. Bueno, jo espero que puguem tornar ni que siga als tornejos de format xicotet, no? En grups reduïts, però bueno, que sapigueu familiars. Sí, que sapigueu que sí que hi ha un torneig organitzat ja este diumenge, un torneig online, que l'han organitzat els xics de Castelló. No us podeu apuntar perquè em van dir que l'aforament ja estava complet, perquè han començat amb 16 persones només. Però bueno, jo espero que els vagi molt bé i a veure si a partir d'ahir, pues, no sé, creem un altre tipus de tornejos també. I bueno, espero que estigueu tots sanotes i que pront puguem jugar cara a cara. Gràcies a tots, Adéu. Molt bé. Adéu. Gràcies. Adéu a tots. Moltes gràcies.